Qui destapa l'escàndol de la dgaia, prioritzant l'honestedat i el servei públic, ha de dur escorta. Aquest titular, que escandalitzaria qualsevol govern nacional decent, aquí passa desapercebut, d'esquitllada. No fos cas que algú decidís gratar i trobés l'abast de la tragèdia. Assetjament laboral, intimidacions, amenaces directes d'immigrants tutelats beneficiaris de prestacions indegudes i un cotxe policial a la porta de casa per preservar la integritat i la vida. Aquest és el premi per a qui va tenir el valor d'alçar la veu davant el frau i la corruptela que vostès ara pretenen tapar amb un canvi de nom i amb la contractació de 300 treballadors més. Mentre vostès contracten eufòrics nou personal, ell està de baixa, ha perdut bona part de la seva retribució i difícilment podrà recol·locar-se en un sector que és clarament hostil a la transparència i a la veritat. A vostè no l'ha amenaçat cap marroquí que vol viure del cuento, oi, senyor Illa? A vostè no l'han responsabilitzat de la pèrdua de subvencions indegudes, Doncs a ell sí. Un alertador hauria de veure preservat el seu anonimat, hauria de comptar amb el suport econòmic i logístic de l'administració i hauria de gaudir d'una protecció efectiva i proporcional a la transcendència de les seves revelacions. Sense aquest PAC, difícilment incentivarem la denúncia interna d'episodis de frau i de corrupció. Vostès creuen que veient el que li ha passat en aquest xicot i la difícil situació en què es troba ara mateix per haver actuat com Déu mana, proliferaran les denúncies per males praxis o corrupteles dins l'administració? No creuen que el seu exemple desincentiva els possibles nous alertadors? Als alts càrrecs que coneixien les irregularitats no els ha passat res. En Shakira El Homrani tampoc. A les fundacions que es van embutxacar els diners dels contribuents catalans sense fiscalitzacions ni justificacions, tampoc. Els immigrants tutelats que han gaudit de privilegis indeguts, tampoc. Se n'adonen que només hi ha hagut conseqüències i perjudicis per a qui ha alertat del frau? Quines mesures pensen prendre per revertir aquesta vergonya? O és temps de rebaixes i hem de conformar-nos amb un simple canvi de nom? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Una societat té dos termòmetres. Un termòmetre de benestar material i un termòmetre de benestar moral. Un dels indicadors més importants del que jo anomeno un termòmetre de benestar moral és com tractem els adolescents i els menors que s'han trobat en situacions vitals molt complicades. Aquesta és la tasca de la dgaia, de l'antiga dgaia, de la nova direcció general. És una tasca molt difícil. És una política pública molt complexa, de les més complexes. A Catalunya s'ha fet amb notable excel·lència, molt per sobre de com ho han fet altres comunitats autònomes i altres països europeus. Tenim una tradició de la que ens en podem sentir orgullosos i que deixa el termòmetre moral de la nostra societat bastant alt, en tot cas, en una situació molt decent. Hi ha hagut dificultats, no les recents, altres vegades hi han sigut. Les anem a resoldre i anem a aprofitar-les per millorar encara més la feina que s'està fent i que agraeixo als professionals que hi han col·laborat. Són persones, són nens, són adolescents, que es troben en situacions vitals molt difícils. Qui ha denunciat, perquè ha vist que hi havia praxis equivocades, té totes les garanties. I a Catalunya també en això són bastant excel·lents, perquè hi ha diferents organismes que permeten una denúncia anònima i gaudeix de tota la protecció, també la del govern de Catalunya. Ara, el que no està bé, senyora Orriols, és aprofitar aquesta situació per impugnar una política i per oblidar que són persones menors i adolescents que tenen dret a una oportunitat a la vida, I el meu govern treballarà perquè tinguin aquesta oportunitat a la vida, perquè no són ells més que víctimes d'una societat. I aprofitar això per fer política de xemeneia estrecta i de sostre molt rebaixat diu molt del que és vostè. Per repreguntar té la paraula la diputada senyora Sílvia Orriols Serra. Qualifiqui de notable excel·lència la gestió d'un organisme vinculat al frau i a la prostitució de menors diu molt de la seva desorientació política. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Diu molt de la seva falta de respecte a la veritat és el que vostè acaba d'afirmar. Vagi i demostri als tribunals, i si no demani excuses en aquesta cambra.
La darrera pregunta és sobre la situació